Muses avortades, de Josep Colet i Giral. Se'ns moren mil paraules entre els dits, que no sabem escriure, quina pena. Són mots que van al llibre dels oblits o vaguen, buits de forma, en l'ombra plena. S'amaguen amb mudesa sense ofrena o es neguen amb l'onada del cervell i cauen ignorades per l'esquena i llisquen sobre els poros de la pell. Se'ns moren mil paraules al palmell de nostra mà, que no la sap escriure, igual que la ventada i el penell que marca un nord incert en nostre viure. Se'n moren més paraules d'aire lliure que ens bufen amb mudeses de presó i ens pinten en els llavis un somriure que emplena nostra boca d'amargor, perquè amb el seu silenci diuen no.